Bon dia. Us donem la benvinguda a la tercera conferència del primer cicle de conferències d'onomàstica, antroponímia i toponímia, organitzat pel Gabinet d'Onomàstica del Servei Lingüístic de la Universitat i en col·laboració amb la Direcció General de Política Lingüística. Teniu en compte que la conferència s'enregistrarà i es pujarà al canal YouTube de la universitat. Així mateix, recordeu que vos heu d'identificar amb el vostre nom i cognom i evitar l'ús d'àlies per confirmar realment la vostra presència. El conferenciant d'avui, el doctor Gabriel de Viloni, el presentarà el doctor Jaume Guisquefré, director del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General de la Universitat. I per part meva això és tot. Gràcies per la vostra assistència i Jaume, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies, Maria Magdalena. Bon dia a tothom i moltes gràcies per assistir a aquesta conferència del doctor Gabriel Bibiloni en una hora, en un horari que ara ho comentàvem que per alguns per aventura és una mica intempestiu, però és igual, per escoltar una conferència del doctor Gabriel Bibiloni, jo penso que no hi ha mai horaris intempestius. Realment a mi m'ha tocat la feina més fàcil de totes, que és presentar algú que no necessita cap mena de presentació. He revisat una mica els noms que surten amb les vostres imatges o sense les vostres imatges i diria que el 99,9% dels assistents a aquesta conferència no volen sentir-me glossar el currículum del doctor Gabriel Bibiloni perquè probablement molts el coneixeu tant o més que jo. Entre d'altres coses perquè segurament molts de vosaltres, com jo mateix, vàrem tenir la sort, diria jo, de tenir el doctor Gabriel Bibiloni com a professor durant els estudis universitaris. Posteriorment, en el meu cas, ha passat a ser un col·lega del departament, un dels, i ja em perdonarà, un dels col·legues venerables ja del departament, perquè ja és un sènior, i això considero que té molt de mèrit. I, per tant, en fi, jo crec que no n'he de dir gaire cosa del doctor Gabriel Bibiloni. A tots els que sou aquí ja sabeu quina és la seva especialització, fonamentalment la lingüística catalana i la sociolingüística. També els estudis sobre la varietat estàndard i la construcció de l'estàndard. Però també té, com a bon savi que és el doctor Bibiloni, unes altres línies, podríem dir, no? de recerca i de publicació vinculades sobretot a l'onomàstica i a la toponímia. I en aquest sentit, en fi, bastaria pots esmentar el llibre Els carrers de Palma, toponímia i patrimoni de la ciutat, o un nomenclàtor de nuclis de població de les Illes Balears, etc etc. El doctor Bibiloni, a part de ser un docent universitari, un membre de l'acadèmia, no?, en majúscula, és també un... Jo crec que a ell no li agrada que en diguem tuitaire, si no ho record malament, va fer un escrit sobre això. No sé si n'he de dir un tuiter tenaç, o un tuitador, no ho sé. Un tuiter tenaç... però un tuiter que no perd mai les formes, i això és molt d'agrair en un entorn hostil com pot ser aquesta xarxa social i com crec que de cada vegada més és aquesta xarxa social. I dic un entorn hostil per no dir-ne directament un femer o una claveguera. Aleshores, sempre és bo que hi hagi persones que
de manera tenaç i persistent i continuada es posen els seus arguments en aquesta xarxa social i ho fan sense perdre gens ni mica les formes, ni diria jo, al respecte als altres tuiters que no opinen com ells. A part d'això, també diria que és una sort d'aquells que maltracten la llengua que podríem anomenar genuïna. Fins a tal punt que no fa gaire uns presentadors capesflorats, que en diria Antoni Maria Alcover, d'un programa de nivell baix, el van titllar de xèrif lingüístic. Bé, doncs si hi ha d'haver xèrifs lingüístics, jo el meu vot és pel doctor Gabriel Bibeloni, no? Sense més ni pus. Per tant, crec que... No te sentim, Jaume. Ara és que sí. M'he donat que no sé per què seguia. Bé, no sé quan s'ha deixat de sentir això, però per acabar i ja no robar-vos més temps ni robar-ni sobretot a ell, deia que és un privilegi que el doctor Bibeloni hagi accedit a fer aquesta conferència i, per tant, moltes gràcies i no vos diré que passeu una bona estona, sinó passarem una bona estona. Ja està, gràcies. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, moltes gràcies al company i col·lega Jaume Guiscafrà per aquesta presentació tan amable i generosa. Moltes gràcies al Gabinet d'Onomàstica, al Servei Lingüístic, per haver-me confiat aquesta conferència. I moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència. Encara que només veig una part dels assistents, crec, i molt petits, realment fa un any que faig classes i alguna conferència per aquesta via telemàtica i encara no m'he acostumat a parlar sense veure, sense tenir davant físicament la gent que m'escolta. Però, en fi, què hi farem? Coses que no es poden evitar. Bé, he dit això i esperant no defraudar les expectatives que el meu presentador ha creat, entrem en matèria. Els cognoms de Mallorca, que també aquesta conferència se podria titular perfectament els cognoms de les Illes Balears perquè la majoria són els mateixos i el que es pot dir d'uns es pot dir dels altres. Bé, començarem parlant de quan apareixen els cognoms. Quan apareixen els cognoms? Els cognoms apareixen allà cap al segle XIII o XIV. És a dir, que fa dos dies. Com que fa dos dies? Sí, perquè considerant com és de llarga la història de la humanitat, el segle XIII o el segle XIV pràcticament era ahir. Llavors, què hi havia abans d'aparèixer els cognoms? Com s'identificava la gent? Molt simple, s'identificaven amb un nom. Amb un nom que era una paraula, o en tot cas una paraula composta, però un simple nom. Que, a més, en un principi, després l'evolució això ho va canviar, però en un principi eren noms transparents de la llengua que parlava cadascú. És una cosa molt comparable a com ara posem noms als nostres cans, als nostres moixos, als nostres animals domèstics. És a dir, agafem una paraula que ens agrada i aquest és el seu nom. Clar, això significa que en el món hi havia una gran riquesa onomàstica, una gran riquesa antroponímica, perquè cada cultura tenia la seva antroponímia. Hi havia una antroponímia preindoeuropea, hi havia una antroponímia indoeuropea, cèltica, germànica, eslava,
hi havia una antroponímia, que sé jo, xinesa o japonesa o egípcia o babilònica o sumèria, no? Per tant, la gent només tenia un nom, amb algunes excepcions que ara veurem. Si els personatges famosos, alguns personatges famosos, o alguns més que famosos, alguns personatges que han passat a la història, clar, la història els ha d'identificar i aleshores el que se sol fer més normalment és indicar el seu lloc de procedència. Així, per exemple, parlant de personatges bíblics, hebreus, parlant de Jesús de Natzaret, prou conegut, parlant de Llàtzer de Betània, que és aquell que va ressuscitar, parlant de Josep d'Arimatea, que és aquell que era l'ama del sepulcre on varen enterrar Jesús de Natzaret, o parlant dels grecs, parlant de Pitàgores de Samos, parlant de Parmènides de Lea, parlant d'Heràclit d'Efes. I així aquests personatges queden identificats. Però penseu que la majoria de la humanitat en temps llunyans no van passar la història i, per tant, no tenien necessitat d'identificar-les d'aquesta manera. Segurament aquests personatges que he dit en el seu temps ja eren coneguts amb aquests noms, eh? Jesús de Natzaret, Pitàgores de Samos, etc. Perquè hi havia molts de Jesusos i hi havia molts de Pitàgores. Bé, i he dit que aquest sistema de nom únic té algunes excepcions que hem d'esmentar. N'esmentaré tres, que és el sistema romà, prou complicat, el sistema àrab clàssic, que segurament encara és més complicat, i el sistema del nom doble. Començarem pel sistema romà, i ara compartisc una imatge que supos que la veus. No és aquesta, però aquesta. Els romans varen crear un sistema de denominació prou complex en comparació al que hi havia abans, que és el nom únic, que és un sistema de quatre elements. Un que es diu prenomen, un que es diu nomen, un que es diu cognomen i un que es diu agnomen. Llavors, almenys la gent patrícia, la gent de classe alta, era identificada amb aquests quatre elements. El prenomen era el que diríem el que ara dèiem el nom de pila, el nom de fonts, el nom de bateig, en el cas de la cultura cristiana. És a dir, el prenomen era el nom que s'usava en família. I és curiós perquè en el món romà només n'hi havia 15 o 16 d'aquests prenòmens. Per tant, es repartien moltíssim i cada família tenia els seus, que anaven alternant. Després hi havia el nomen que era l'identificador del que se'n deia la gens, eh? És a dir, el clan, un conjunt de famílies unides per llaços de sang. Després hi havia el cognomen, que identificava cada família dins aquests clans. Cada família en un sentit molt més estricte. I fixeu-vos que, clar, una persona, qualsevol persona, com que pertanyia, o vaja, agafant dues persones de la mateixa família, tenen el mateix cognomen i com que també pertanyien al mateix clans, a la mateixa gens, tenien el mateix nomen. Aquí teniu tres personatges que són pare, fill i net. El primer és conegut com a Quintus Caecilius Metellus Macedonicus. Ara he tingut un lapsus amb el meu cognom. Quintus Caecilius Metellus Babilonicus. Com a nom, com a prenomen, li varen posar Quintus, que era una cosa normal a la seva família. Després, aquest senyor pertanyia a la gens Caecilia, a la tribu, al clan dels Caecilius, i es diu Caecilius. Dins aquest clan hi ha la seva família, que es diu que eren els Metellus, i clar,
Quintus Caecilius Metellus. Fixeu-vos que el seu fill també es diu Quintus Caecilius Metellus. Pare i fill es diuen exactament igual. Llavors, per diferenciar-los, hi ha un altre element, un quart element, que és l'agnomen, que podríem traduir per un mal nom. En el cas del primer personatge d'aquí, és Macedonicus, perquè era un militar que va guanyar unes guerres per la Macedònia. El seu fill li posen Balearicus, perquè és el personatge que va conquistar les illes Balears per a l'imperi romà l'any 127 abans de Crist. Quintus Caecilius Metellus Balearicus, conegut normalment ara amb el nom de Cecili Metel, perquè d'alguna manera l'hem d'anomenar. I el fill d'aquest senyor, mira, ja que envia el prenomen, li posen Lucius, que té relació amb el mot Luque, llum, però continua sent Caecilius, continua sent Metellus, i llavors li posen un agnomen, que és, en aquest cas, Diadematus, perquè havia perdut un ull i duia una diadema, és a dir, una cinta que tapava l'ull perdut. Això és el sistema romà. Un altre sistema molt complicat és l'àrab clàssic, però no en parlaré perquè ens duria massa temps. I aleshores parlaré ara d'un altre sistema, que també és una excepció, el nom únic, que és el sistema del doble nom. Aquest sistema el podem veure en els comtes de Barcelona i també en els jueus catalans medievals. Fixeu-vos a l'esquerra, tenim el nom d'alguns comtes de Barcelona. El primer es diu Borrell. Borrell, què més? Doncs en principi res més, no? Perquè ja dic que en un principi no hi havia més que un nom simple, Borrell. Però ara se posa en marxa el sistema de nom doble, que no és nom i cognom, sinó que és dos noms. I el primer és lliure, de lliure elecció, i el segon sempre és el nom del pare. És a dir, Borrell té un fill que es diu Ramon Borrell, el comte Ramon Borrell II. Ramon Borrell, perquè crec que només n'hi ha un de Ramon Borrell. Comte Ramon Borrell. Es diu Borrell perquè son pare es diu Borrell. Es diu Borrell de segon nom perquè son pare es diu Borrell. Aquest Ramon Borrell té un fill al qual li posen Berenguer i com que son pare de nom primer és Ramon, serà Berenguer Ramon. Aquest Berenguer Ramon té un fill i li posen Ramon i serà Ramon Berenguer. Aquest senyor té un fill i li posen Berenguer i serà Berenguer Ramon. Berenguer Ramon II. I el fill d'aquest és Ramon Berenguer i així van alternant. Després Berenguer Ramon II i Ramon Berenguer II, etc etc. Els dos darrers no són de Barcelona, sinó són comtes de Provença, però és igual. I aquest sistema, bé, identifica molt més, evidentment, que el nom simple. Aquest sistema també el feien servir els jueus medievals. Per exemple, aquí tenim una família, que és la família dels Cresques, que són uns notabilíssims cartògrafs mallorquins. Doncs hi ha un senyor que es diu Abraham Vidal, perquè són pares de Vidal de primer nom. Ell es diu Abraham Vidal, que té un fill que li posen Cresques i com que són pares Abraham de primer nom, ell serà Abraham de segon nom. Cresques Abraham. I aquest senyor té un altre fill, té un fill, que també és un cartògraf tan famós com el primer, els autors de l'Atlas català. Aquest altre fill li posen Jafudà i de segon nom serà Jafudà Cresques i etc. Aquest Jafudà Cresques, la cosa no continua perquè se va haver de convertir al cristianisme i se va haver de canviar el nom i se va posar Jaume Ribes, però si hagués continuat, el seu fill seria el nom que sigui X més Jafudà. Molt bé. Aquestes són algunes excepcions, però el que trobam normalment al llarg de tota la història fins al segle XIII o al segle XIV és un simple nom. Després de caigut l'imperi romà, desaparegut l'imperi romà, aquest sistema tan complicat dels quatre elements, això també desapareix. I aleshores la gent torna a tenir un nom simple. Fins al segle XIII, pràcticament.
I això què vol dir? Això vol dir que hi havia moltes repeticions, que a més aquestes repeticions varen ser augmentades amb l'aparició... Bé, no, perdó. Hi ha un element que incideix sobre tot això, que és l'aportació germànica. L'aportació germànica, clar, quan els germànics van irrompre a la nostra història, també va irrompre la seva antroponímia. I aleshores, en el nostre país, van aparèixer una sèrie de noms que són el gran conjunt dels noms germànics. Això va augmentar l'estoc, que se diu antroponímic, però després va haver-hi una reducció que és deguda especialment a un fenomen que en el món de l'antroponímia té una importància cabdal, molt important, que és el cristianisme. El cristianisme va representar la reducció de l'estoc antroponímic, és a dir, el conjunt de noms de persona. Per què? Perquè també va aparèixer un fenomen que ho va canviar tot, que són els sants. Els sants, per als cristians, varen començar a ser uns referents. Un referent de vida, un model de vida, i això l'Església ho va fomentar moltíssim, li interessava, i la gent va començar a posar de cada vegada més noms de sants als seus fills. Pensem que en els primers segles del cristianisme i en segles següents, els sants venien a ser com els famosos de l'època, no? Una cosa equivalent als nostres famosos d'ara, que siguin actors, actrius, futbolistes. A l'edat mitjana, els sants eren els famosos. I així com ara es pot posar de moda, poden entrar modes de posar els infants noms d'actors, d'actrius, de futbolistes o de gent famosa, en el segle 5, 6 o 7, el 8, 9 o 10, la moda era posar noms de sants. I com més temps passa, això més augmenta. I això arriba a un punt que és el Concili de Trento, l'any 1563, en què l'Església declara obligatori posar noms de sants als infants. És a dir, queda prohibit que els infants cristians els imposin noms que no tinguin un sant. I com que hi havia moltíssims noms que no tenien un sant, això va fer que l'estoc antroponímic es reduís progressivament, de cada vegada més reduït. I això va fer que en el segle XI es produís un fenomen que ha estat denominat la revolució antroponímica del segle XI. En què consisteix això? Doncs mira, com que només es posava el nom de sants de cada vegada més i l'estoc es reduïa, es produïen repeticions. És a dir, de cada vegada hi havia més en un determinat entorn, hi havia més gent que es deia igual. I hi havia, es va crear, una necessitat de distingir. I aleshores, quan agafa importància, no dic que entra en escena, sinó que agafa importància el malnom o el sobrenom. Dic que agafa importància perquè els mals noms sempre han existit, segurament. I encara existeixen. A Mallorca, llevat de Palma, que ja no se'n creen, en els pobles encara la gent té un mal nom. I segurament se'n creen de nous. Ara, a partir del segle XI, XII, el mal nom, el sobrenom, es fa una cosa molt necessària. I s'arriba un moment en què tothom té un mal nom o un sobrenom. I aquests malnoms són els que, a partir del segle XIII i XIV, es fixen i es transmeten de pares a fills de manera regular, de manera fixa. I quan això passa, aquests malnoms es converteixen en cognoms.
Naturalment, això és un procés lent, no es va fer en un dia, és un procés lent que comença amb les classes més altes, que són les que primer fixen el seu cognom i es va estenent cap a baix. I d'on surten aquests cognoms? Que seran, perdó, aquests malnoms, que seran en el segle XIII i XIV els nous cognoms. Surten de quatre procedències, diríem. De quatre procedències bàsiques. Una és la toponímia. És a dir, el malnom mostra d'on procedeix la persona que el porta. I ara compartirem una altra imatge i veureu uns exemples de malnoms, sobrenoms, toponímics. Això són, realment ara són cognoms molt, molt coneguts, molt bàsics, que varen començar a ser malnoms. Gent que procedia de Martorell, li deien en tal o Natal de Martorell, de Vic, del Vallespí, de Berga, de Reus, de Castelló, de Ripoll, de Terrassa, de Cervera, o bé gentilicis, és a dir, sobrenoms que indicaven també la procedència, però mitjançant, no el topònim, sinó mitjançant un adjectiu. I així ara tenim cognoms com castellà, com alemany, com cerdà, de Cerdanya, com sard, de Cerdanya, com pisar, de Pisa, o com guasc, que en un principi vol dir basc, guasc, del llatí guasco, vol dir basc, del País Basc. Per tant, una primera font de malnoms eren els toponímics. Una segona font eren els patronímics, és a dir, persones que tenien com a malnom el nom del pare. Per això es diuen patronímics. En la nostra cultura no hi són patronímics i no són matronímics perquè ja coneixeu quina és la nostra història. Llavors, persones determinades són conegudes amb el seu nom seguit del nom del seu pare. Així parlaríem de Miquel de Joan o d'en Joan, que vol dir fill d'en Joan, a Maria d'en Ramon, en Toni d'en Pere, etcètera, etcètera, i això al final va quedar com a cognom. Joan, Ramon, Pere, Andreu, aquests són cognoms, o sigui, malnoms i després cognoms. Bé, són noms, no? De fet, són noms. Aquests són llatins, n'hi ha de grecs. Andreu és grec, Andreu és grec. N'hi ha de germànics. No, n'hi ha de llatins, com Ferriol, el segon són llatins. Ferriol, Fortuny, Pol, Sants, Vidal, aquests són llatins. N'hi ha d'hebreus, hebreus com Daviu, que vol dir David, Salom, que vol dir Pau. N'hi ha de germànics, com Adrové, Alomà, Mir, Sunyer, etc. I n'hi ha d'àrabs, com Maimó o Melis. Fixeu-vos que tot això eren noms, noms o prenoms, com vulguem dir-ne. I alguns, els que varen tenir sant, diguem-ho així, varen continuar com a nom i com a cognom també, i els que no varen tenir sant no varen poder ser cognoms, perquè el Concili de Trento doncs, ho va impedir, i varen quedar com a... No varen poder ser noms, volia dir, no sé si m'he equivocat, no varen poder ser noms i varen quedar com a cognoms. Ferriol, Fortuny, Adrové, Alomà, etc. Però tot això eren noms antigament. Després tenim una altra font de creació o d'aparició de sobrenoms, que són els noms d'ofici, de càrrec, de dignitat, etc, etc. I així tenim malnoms, que després esdevindrien cognoms, com cavaller, comte, batle, marquès, que no vol dir necessàriament que les persones que duguessin aquest cognom o aquest malnom fossin batles o fossin marquesos, perquè podrien haver estat creats amb ironia, etc, etc. Noms d'oficis com ballester, que és
és el soldat que va a la guerra amb una ballesta, Piqué, que és el soldat que va a la guerra amb una pica, Beauvais, que és el pastor que guarda els bous, pastor, fuster, ferrer, etc. Sabater, vaquer, noms d'oficis o noms de càrrecs o de dignitats. I finalment tenim una quarta font de creació de malnoms, que són el que podríem dir malnoms en sentit més estricte, que són descriptius o que expressen alguna circumstància relativa a la persona que els porta. Gent que havia nascut en el mes de gener, en el mes d'abril o en el mes d'agost, varen tenir com a malnom i després cognom gener, abril o agost, que són tres cognoms que a Mallorca els trobem perfectament. O noms de parentiu, com fillol, fiol, nebot, característiques físiques de la persona, roig, ros, negre, mut, amorós, ensenyat, bo fill, que evidentment vol dir bon fill, clar, que és una persona que parla clar, cortès, noms d'animals, encara hi ha molt de, en els pobles hi ha molt de malnoms que són noms d'animals, bou, conill, colom, mulet, vedell, rossinyol, porcell, que després es va convertir en porcel, per un eufemisme, o altres, pot ser més curiosos, com Déu lo feu, que vol dir Déu el va fer, o trobat, que s'aplicava a persones de paternitat desconeguda, Durant, que és una espècie d'invocació que feien quan naixien, del participi present de durar, vol dir que duri, no? O vives, que vol dir que vives molt d'anys. Molt bé, doncs ja tenim com varen aparèixer els malnoms i com es varen convertir en cognoms en els segles XIII i XIV. I ara parlem dels cognoms mallorquins. D'on surten? Doncs bé, els cognoms mallorquins surten en la seva major part dels repobladors o colons que varen establir-se a Mallorca, i podem dir les illes, Mallorca, Eivissa i Formentera, després de les conquestes respectives. Aquí hi ha un fet important, i és que les conquestes catalanes de les illes varen representar un tall absolut, o quasi absolut, en la història de l'evolució de la població. Pràcticament tota la població, o quasi tota la població anterior, andalusina, musulmana, va ser destruïda, ja sigui a les batalles, perquè va morir a les batalles, o perquè va fugir, o perquè va ser reduïda a esclavitud. Sembla que una minoria va ser reduïda a esclavitud, i l'esclavitud tampoc és un bon ambient per a la reproducció, no? Llavors, aquella població, podem dir que pràcticament va ser destruïda, i a les illes s'implanta tota una nova societat, que és la societat que creen els colons o els repobladors que varen venir a establir-se a Mallorca i a les altres illes. Doncs bé, la immensa majoria de cognoms que ara hi ha a Mallorca, Menorca, Eivissa o Formentera són cognoms catalans portats per aquells repobladors, i la immensa majoria d'aquesta immensa majoria són cognoms toponímics. Hem vist una imatge amb alguns d'aquests cognoms toponímics, Martorell, Vic, Reus, els més bàsics, però si analitzem el tema a fons, restarem sorpresos de l'envergadura, de les dimensions que té els cognoms d'origen toponímics. N'hi ha molts que no diríem que són topònims del Principat i ho són. Vegem-ne alguns.
Aquí en tenim alguns. Per exemple, Alzina. Alzina és un cognom que procedeix d'un topònim, d'un lloc, que és l'Alzina, en el Pallars Jussà. Arbona. Arbona ve de Narbona. El que passa és que aquí se va interpretar que hi havia... a Narbona se va interpretar que hi havia un article personal, com si diguéssim n'Antònia, i se va segmentar i va enllevar la N i va quedar Arbona. Bordoll, o Bordoi, surt d'un poblet de Catalunya Nord, que es diu Bordoll i abans Bardoll. Burguera, d'un topònim, Burguera, que ve la Burguera, n'hi ha uns quants que es diuen Burguera. Camps, que ve d'un lloc que es diu Camps, al Bages. Canals ve d'un lloc que es diu Canals, al Baix Pallars. Cantallops, del topònim Cantallops, a l'Alt Empordà. Casals és un lloc del municipi de Serinyà que es diu Casals. Coll, que pareix que no ha de venir de cap topònim. Coll ve del topònim Coll de Nargó a l'Alt Urgell. Contestí em fa patir. Contestí no és més que Constantí, de prop de Tarragona, convertit per una metàtesi en Constantí. Escales és un plural d'escala, que és un cognom també, escala, que ve de l'escala, població del Baix Empordà. Fluixà ve de foixà, també en el Baix Empordà. El que passa és que segurament se va creuar amb l'adjectiu fluix i foixà o fuixà se va convertir en fluixà, però a Menorca se conserva la forma original fuixà. Fortesa ve de llocs que se diuen la Fortesa, que n'hi ha un caramull al Principat. Joaneda ve d'un lloc que és Joneda, a les Garrigues, que segurament se va creuar amb Joan i va sortir Joaneda. Llaneres ve de Llanera, la Segarra. Manera, que s'escriu en va, manera ve d'un lloc que se diu Manera, o la Manera, en el Vallespir, Catalunya Nord, i que se diu Manera perquè l'arrel d'aquesta paraula, d'aquest topònim, és el mot mina, que antigament en català antic era mena. Mena, que per influència del francès se va convertir en mina. Mora d'Ebre. Monà, d'un lloc que es diu el Monà, en bo. Palau, hi ha diversos topònims, Palau de Plegamans, etc. Parets, també hi ha uns topònims al Principat que són parets. Pinya, de la Pinya, lloc de la Garrotxa. Pomà, n'hi ha uns quants al Principat. Ribes, també n'hi ha uns quants. Ribes de Freser, per exemple. I Serra, també hi ha un gran munt de topònims al Principat que són Serra. Llavors, si féssim la llista de cognoms mallorquins o de les illes que són topònims del Principat, són molt més d'aquells que s'ha considerat tradicionalment. No m'atrevesc encara a dir quin percentatge, perquè no ho tinc estudiat, però ho estudiaré i d'aquí un cert temps us podré dir quin percentatge són els cognoms que surten de topònims del Principat. Intuesc que és un percentatge molt elevat i, en tot cas, la major part dels topònims dels cognoms que tenim per aquí. Bé, per tant, els nostres cognoms venen dels repobladors, la majoria són toponímics, hi ha una part que són patronímics, la gent que es diu Ramon, la gent que es diu Miquel, la gent que es diu Joan, hi ha una part que són de nom d'oficis, fuster, ferrer, cavaller, i hi ha una part que són descriptius. Ros, negre, amorós, etc. Ara, no tots els cognoms que tenim a Mallorca o a les illes són
d'aquest gruix, no? Que són els cognoms que es van implantar aquí en els segles XIII i XIV, que són els dos segles en què bàsicament té lloc la repoblació. Sinó que n'hi ha que, per una banda, n'hi ha que han estat creats aquí, diríem que són autòctons de Mallorca o de les illes, i altres que s'han incorporat al repertori posteriorment en aquests dos grans en aquests dos segles en què té lloc la gran repoblació de les illes. Topònims autòctons, és a dir, formats a Mallorca. Aquí en teniu alguns. Ben Nàsser, Binimelis, Femania o Fornari, que són noms lingüísticament àrabs, és a dir, s'han format en el si de la llengua àrab. Però no vol dir que els qui duguin aquests cognoms siguin descendents d'àrabs de cap manera, sinó que són cognoms toponímics. Sobre el Ben Nàsser se n'ha parlat molt. Hi ha una llegenda que diu que hi havia un moro que és de Ben Abed, que bé, això no és, l'existència d'aquest senyor és documentada. No? Ben Abed era un musulmà de la Mallorca musulmana que va col·laborar amb el rei Jaume I, li va donar informació, li va donar queviures, i després de la conquesta va ser recompensat pel rei donant-li alqueries i tractant-lo molt bé, vaja. I diuen que els Ben Nàsser són descendents d'aquest senyor que de Ben Abed s'hauria canviat, hauria passat a Ben Nàsser. Però això, hi ha historiadors que diuen que no hi ha evidències que els Ben Nàsser tinguin cap relació amb aquest senyor. I, a més, hi ha una alqueria en el llibre del repartiment de Mallorca, hi ha una alqueria que és l'alqueria Ben Nàsser, que, evidentment, és un nom lingüísticament àrab. Ben Nàsser vol dir fill d'un senyor que es diu Nàsser. Per tant, aquesta alqueria musulmana agafa el nom d'un musulmà i d'un nom àrab. Ara bé, els que es diuen Ben Nàsser són o poden ser simplement persones que agafen el cognom d'aquesta alqueria, ja sigui perquè vivien a prop o vivien allà o perquè hi feien feina. I el mateix passa amb Binimelis. Binimelis, nom àrab, però hi ha una alqueria que és musulmana, que és Binimelis, de la qual segurament surten tots els qui es diuen Binimelis. I en el País Valencià també hi ha alguna alqueria musulmana del mateix nom, d'on surten els Binimeli valencians, així, en singular, sense S, Binimeli. També hi ha una alqueria musulmana, que és Femania, de la qual surten els Femanies. I segurament, segons diu Antoni Mas, també el nom Fornari, que s'havia especulat si era italià, és possible que també vengui d'una alqueria musulmana amb aquest nom de Fornari. Altres cognoms que són autòctons de Mallorca i que corresponen, o sigui, que s'agafen de topònims mallorquins, els tenien Caimari, que ara és un poble, però en el segle XIII era una simple alqueria, Mossàrab, nom Mossàrab, de Caimaric, Deià, que sembla que és un nom també àrab, Bunyola, que ara és un poble important, però en el segle XIII era una simple alqueria, i sobre l'etimologia de Bunyola hi ha molta, molta polèmica, molta discussió. Maria, més que un cognom, hi ha gent que es diu Maria de cognom, més que agafat de la Mare de Déu, és del topònim Maria. A Mallorca hi ha un poble que és Maria, que no té res a veure amb cap dona que es digui Maria, sinó que ve del àrab Marilla, que vol dir torre, la torre, i que és el mateix cognom que trobam a Almeria. Bé, Llodrà, cognom
molt habitual a Manacor, Llodrà també és el nom d'una alqueria de Manacor. També ho és una alqueria Colombars, d'on surt el cognom Colombàs, que hi havia unes quantes alqueries d'aquest nom a Mallorca. O també els Planici surten de l'alqueria Planici, que ara diuen Planícia, però el cognom és Planici, no? Els qui es diuen Planici que no es posin Planícia. L'alqueria també, la possessió també es diu Planici normalment, però l'etimologia és Planícia i antigament en un principi era Planícia. Molt bé, aquests són cognoms, per tant, autòctons formats a Mallorca, que parteixen sempre de topònims. Podem dir alguna cosa més sobre els cognoms àrabs? Els cognoms lingüísticament, vull remarcar això, lingüísticament àrabs, és a dir, formats dins l'estructura de la llengua àrab. Tenim aquests que ja he esmentat, Ben Nasser, Bini Melis, Femania, possiblement Fornari, que són toponímics, i en tenim alguns altres, com a Rom, com a Imó. Aquests no són toponímics, aquests no surten d'un topònim. Són noms àrabs, però que insisteix que els que es diuen a Roma o Maimó no són descendents de persones, de musulmans, que es diguessin a Roma o Maimó, perquè, ho remarc, aquells musulmans, que varen, aquells pocs musulmans àrabs o berbers que varen romandre a les illes com esclaus, al final es van convertir al cristianisme i quan es van convertir van canviar de nom o de cognom, no? I varen agafar els noms o els cognoms dels seus padrins de bateig. Per tant, l'antroponímia àrab ha desaparegut per aquesta via. Només es conserva per via musulmana o, en aquest cas, per via toponímica, perdó, per un altre lapsus, per via toponímica. I en aquest cas tenim a Rom, Maimó, Massot, Massotí o Melis, que són noms indiscutiblement àrabs, però que ja existien a Catalunya abans de la conquesta de Mallorca. I, per tant, a Mallorca van venir repobladors que es deien a Rom vol dir cristià, que es deien Maimó, de l'àrab Maimun, que vol dir fidel, que es deien Massot, que té relació amb el verb ajudar, Massotí és un diminutiu de Massot, o que es deien Melis, que és un nom àrab, l'àrab Mahli. Bé, doncs, aquests repobladors tenien aquests noms àrabs, per la raó que sigui, igual que una persona actualment pot tenir un nom de qualsevol part del món, no? I ser tan mallorquí com els altres. Aquests eren tan catalans i tan cristians com els altres, i van implantar a Mallorca o a les illes aquests cognoms. Molt bé. Dit tot això sobre la procedència dels cognoms que hi ha actualment a Mallorca o a les illes, parlem una mica de... No, falta alguna cosa més, falta una altra imatge. Vejam. Sí, que són els cognoms que es varen incorporar a l'estoc antroponímic després d'aquells segles en què es va produir la gran repoblació. Són cognoms que s'han incorporat al nostre repertori i que procedeixen de diverses parts del món. Alguns d'aquests cognoms que teniu aquí en pantalla s'han extingit, altres continuen existint. Tenim, per exemple, Brondo, que és un cognom italià, introduït per aquest senyor, Hipòlit Brondo, que crec que és un mercader, que es va establir a Mallorca en el segle XIII i, en fi, es va enriquir, ja era ric, es va enriquir més, va ascendir i va arribar a la noblesa, i els Brondo són una de les cases de la noblesa mallorquina. Els Caro, per exemple, venien de València i es van arribar a Mallorca en el segle XVIII.
tenim els Conti, que és un Conti és un cognom italià. I si mireu el Covemoll, els llinatges catalans, Coromines, si mireu totes les fonts on trobareu informació sobre l'origen dels cognoms, l'etimologia dels cognoms, no trobareu res sobre aquest cognom Conti, que es troba principalment a Bunyola. A Bunyola hi ha una família, unes quantes, de cognom Conti. D'on surt aquest cognom, que evidentment és italià? Doncs cercant, trobes la resposta. I és un senyor, un italià, que es deia Niccolò Conte, que era un calderer, un que feia calderes o arreglava calderes, i que es va establir a Bunyola en el segle XIX. I quan va inscriure els seus fills en els llibres de baptisme, el que sigui, l'escrivà li va posar Conti en lloc de Conte. Bé, Conti vol dir, per tant, Conte. I inicialment era Conte. Tenim el cognom Conrado, un altre nom de la noblesa, que va ser introduït per Esteve Conrado, que si no vaig errat era un genovès, que es va establir a Mallorca en el segle XVII. Tenim els d'Ameto, una altra casa de la alta noblesa mallorquina, un llinatge extingit, que va ser introduït en el segle XIV per aquest senyor que es deia Nicolino d'Ameto. Tenim el cognom Espanya, en aquests moments, que no té res a veure amb Espanya. És un cognom que va ser introduït a Mallorca en el segle XIX per un francès que es deia Charles Joseph d'Espanyac. I Espanyac és un cognom occità, com molts altres que acaben en H. Llavors, aquest senyor era un noble poderosíssim, que tenia molts de títols i que, doncs, quan es va produir la Revolució Francesa, es va veure estret i va fugir d'allà i se va establir a l'estat espanyol. Una branca a la península i una branca va venir a Mallorca. Era un militar, aquest senyor, que es va posar tot d'una al servei de la monarquia espanyola i el rei li va concedir el comtat d'Espanya. El va fer comte d'Espanya i li va canviar el nom o permetre canviar el nom per Carlos d'Espanya. I els seus successors són els mallorquins d'una família aristocràtica que ara es diuen Espanya de cognom. Tenim els Oleo, que és un cognom irlandès que va ser introduït a Mallorca i a Menorca, primer a Menorca, després a Mallorca, per una família irlandesa que es deien O'Leary, crec que fugien de la persecució protestant, i es van establir a Mallorca i la gent que no sabia dir O'Leary ho va transformar en Oleo. I tenim Can Oleo, que és un casal que és de la Universitat de les Illes Balears en aquest moment. Can Oleo, doncs, és la casa pairal d'aquesta família, inicialment O'Leary. Tenim els Orlandis, també família noble, cognom introduït per Pere Fabi Orlandis en el segle XV. Tenim els Rigo, que no són nobles. El Rigo també és italià i és una variant del cognom Arrigo, que ve del germànic Heinrich, del qual també ve Enric. O sigui que Rigo ve igual que Enric, etimològicament parlant. I bé, doncs, els Rigo són italians que es van establir també a Mallorca. O sigui que tenim un primer paquet, gran paquet, de cognoms duts pels repobladors en els segles XIII i XIV, que són pràcticament tots els cognoms tradicionals de Mallorca. I després tenim unes aportacions a partir del segle XIII mateix, XIII, XIV, XV, sempre,
de diverses procedències. Naturalment, a partir de 1950, tenim una allau immensa i impressionant de cognoms espanyols introduïts per la emigració massiva que es va produir a partir d'aquell moment, cap a 1950. Però, clar, aquests, convencionalment, no els considerarem, de moment, com a mínim de moment, no els considerarem cognoms mallorquins o cognoms balears, perquè, en cas contrari, tota l'antroponímia espanyola, i no solament espanyola, sinó de cultures africanes o àrabs, etc., serien també antroponímia mallorquina o balear. Bé, doncs, ara sí, parlem una mica, no sé fins on podrem arribar, perquè el temps passa aviat. Parlem una mica d'usos i costums, que podríem dir, respecte als cognoms de Mallorca o de les illes. És a dir, com s'han usat aquests cognoms a partir del moment que van ser introduïts a les nostres illes. Bé, la primera cosa que hem de dir és que en aquest país, tradicionalment, la gent ha tingut un nom i un cognom, un sol cognom. Això dels dos cognoms és una cosa que actualment només es produeix a Espanya, a Portugal i als països llatinoamericans. A la resta del món la gent té un sol cognom. I aquí també havíem tingut sempre un sol cognom fins al 1870, en què la llei de registre civil imposa dos cognoms. La llei del registre civil imposa que la gent ha de tenir el seu nom seguit del cognom del pare i seguit del cognom de la mare. Per tant, en aquest sentit, els dos cognoms és una imposició espanyola. Ara no entraré en la qüestió de si bona o dolenta, però és una imposició espanyola contra allò que és pràctica universal en el món i contra allò que era pràctica tradicional a les illes, o als països catalans, vaja, als països catalans. Així, per exemple, una persona com, agafem algú a l'atzar, Caterina Tomàs, una santa, Caterina Tomàs es deia Caterina Tomàs. I en el seu temps és coneguda com a Caterina Tomàs. O Caterina Tomassa, que d'això també en parlarem si tenim temps. Ara, clar, evidentment, tothom té una mare i sempre el nom d'una persona li podem afegir el cognom de la mare. I, per tant, Caterina Tomàs, a les biografies actuals, era Caterina Tomàs, o és Caterina Tomàs i Gallart, perquè sa mare és de Gallart, però en el seu temps era Caterina Tomàs i res més. Tant la gent té un cognom, nom i cognom, excepte la noblesa. A la noblesa li agrada molt sumar cognoms, com tothom sap. I aleshores van sumant els noms dels pares i dels avis i dels besavis a vegades i formen una tira llonga de cognoms. I sembla que com més llarga és aquesta tira llonga, més important sembla que són els personatges. Però això és una excepció. Això només ho fa la noblesa. Les classes altes, normalment, sempre es volen distingir del comú de la gent. I per distingir-se hi ha diferents recursos. Un és aquest, o més concretament, ajuntar el nom del pare i el nom de la mare i fer-ne un cognom compost.
agafar el cognom del pare i el cognom de la mare i fer-ne un cognom compost. I aquest cognom compost passa com a cognom seguit d'altres cognoms, passa a la descendència. I així tenim casos com Burgues a Fortesa, Burgues Quins a Fortesa, Pax Fuster, etc. I cosa curiosa, a vegades passa que quan es forma un matrimoni, el cognom de la dona passa davant el de l'home. En alguns casos passa això. Això passa sovint en aquest món de la noblesa, de l'aristocràcia. I sol passar per motius de patrimoni, de poder o econòmics. Per exemple, quan es casa un home que es diu Pere d'Escalar de Santa Coloma, amb una dona que es diu Agnès Abrí, llavors fan un nom compost per a transmetre a tota la descendència, però no és d'Escalar Abrí, home més dona, sinó Abrí d'Escalar, perquè la dona en aquest cas era més important que l'home. Tenia més patrimoni o era més important. Per posar un altre exemple, hi ha un senyor, un noble, que es diu Antoni D'Ameto i Crespí de Valldaura, que era marquès de Bellpuig, que es casa amb una dona que es diu Joana Rocabertí Boixadors, això amb un guió enmig, és a dir, ja és un nom compost, Joana Rocabertí Boixadors i Cotoner. Llavors, aquesta senyora era marquesa d'Anglesola, comtessa de Peralada, comtessa de Savallà i vescomtessa de Rocabertí. En canvi, el seu home només era marquès de Bellpuig. Llavors, fan un cognom compost que no és D'Ameto Rocabertí, sinó que és Rocabertí D'Ameto. Nom de la dona primer i el nom de l'home a continuació. I tots els fills, a vegades tots i a vegades només la línia dels primogènits, duen aquest cognom compost. Això és una cosa que passa a Mallorca, passa a Catalunya també. A vegades la dona és més important i és que posa el cognom davant del cognom de l'home. Bé, un capítol important també, un element important, una cosa important en aquest capítol dels usos i costums sobre cognoms, és el tema de la feminització i de la masculinització dels cognoms. En el nostre país era tradicional que les dones duguessin el seu cognom en forma femenina. Això no era només un ús oral i popular, sinó que en els documents també es practica. És a dir, que una dona que és filla d'un parelló és parellona, és Maria Parellona. Una que és filla d'un alcover era alcovera. Una que és filla d'un carboner era carbonera. Una que és filla d'un Tomàs era Tomassa. Ja hem vist el cas de la santa Caterina Tomàs, que era Caterina Tomassa. Això era una pràctica general a Europa, no solament aquí, que després, en el segle XIX, va anar desapareixent per tot, però que es conserva encara a Rússia. A Rússia les dones tenen sempre el cognom amb un morfema femení. I no sé si en algun altre país de l'est d'Europa, però a Rússia segur que sí. Doncs les dones usaven el cognom en forma femenina. I alguns cognoms han romàs com a femenins. Per exemple, tenim el cas de Fullana. Fullana és un cognom molt habitual a Mallorca, que surt del topònim Fullà.
Fullà, que és un poblet del Conflent, Catalunya Nord. Doncs Fullana no només que la feminització de Fullà. Fullà és un cognom i Fullana és el seu femení. El masculí aquí no el tenim, però tenim el femení Fullana. I bé, de la mateixa manera que els cognoms masculins es feminitzaven, també tenim casos més particulars, més extraordinaris, de cognoms femenins que s'han masculinitzat. Els casos més coneguts són els Barceló i els Tarragó, que, clar, això és una masculinització de Barcelona i Tarragona. És a dir, en principi hi ha un cognom que és Barcelona, que vol dir que els portadors tenen una ascendència de Barcelona o Tarragó de Tarragona. Però llavors, per una espècie de regla de tres, si una dona es diu Barcelona o Tarragona, doncs un home es diu, s'ha de dir Barceló o Tarragó. I així surten aquests cognoms masculinitzats. N'hi ha més, per exemple, Margarit, que a Mallorca no en tenim, però al Principat hi ha gent que es diu Margarit, que no és més que una masculinització de Margarita. Margarita, que és el nom, no és que castellanisme, sinó que és un nom tradicional, culte, que ara es diu Margarida o Margalida. I a Menorca hi ha un cas curiós, també, que és el cognom Victori, que és de Victòria, però no és que hagi perdut l'A com a Mallorca la perdem en els casos de família o història, perquè a Menorca això no ho fan, sinó que aquest cognom, Victori, va ser introduït per un soldat, d'aquells soldats que els destinaven al castell de Sant Felip, allà en el segle XVI, XVII, que es deia Juan de Victoria. I allò es va masculinitzar, no? I de Victòria va sortir Victori. Bé, vejam, els qui manen aquí, que em diguin de quin temps puc disposar, perquè veig que el temps passa molt aviat i jo tinc moltes coses a dir, però no, segurament no ho podran dir tot. Ja t'ho diré, Gabriel, que encara tenim 5-10 minuts. 5-10 minuts, per tant, poden dir molt poques coses. No, volia parlar ara d'un capítol també molt interessant, que és les relacions que hi ha entre topònims i cognoms, que ja heu vist fins aquí, ja amb el que hem dit, ja es veu que hi ha una gran relació entre topònims i cognoms. Per una banda, hi ha topònims que han creat cognoms, n'hem vist molts exemples, però també hi ha el cas de cognoms que creen topònims. I això és un capítol molt interessant dins, pel que respecta a tota aquesta temàtica de l'antroponímia. Cognoms que creen topònims. Doncs el cas més evident és els topònims, que són llocs que agafen el nom d'un propietari. A Mallorca i a Menorca, el recurs més bàsic és la partícula son. Una possessió que és d'un senyor que es diu Fuster, es diu son Fuster. Ja sabeu que aquest son és una evolució de so de en. Això, allò de en Fuster. Aquest és un recurs que es posa en marxa a partir del segle XV i és molt productiu en els segles XV i XVI. La major part de possessions que tenen un topònim, un nom, que comença per son, aquest topònim ha estat creat en aquests segles, XV, XVI. Pensem que abans d'aquest moment, abans del segle XV, l'edat mitjana,
Mallorca, a les Illes, tenim una toponímia molt rica, preromana, mossàrab, àrab, el que sigui, i tenim uns noms realment, és que més a més molt vells, noms molt vells, com Raixa, Llorac, Aiamans, Albanya, Albarcuix, Galatzó, Pastoritx, Montnàver, Tolleric, etc. Llavors, els nous amos de les possessions, de les alqueries, varen fer dues coses, una de dues. O varen conservar aquests noms, i per tant, tots aquests que he dit i molts més es conserven, per sort, però altres varen canviar els noms de les seves propietats i els van imposar un topònim amb el seu cognom. Normalment, amb la partícula son, son de meto, son cotoner, son fuster, etc. Però altres vegades, amb el simple cognom, sense son ni sense res. Així tenim, per exemple, una possessió que es diu Boscana, el Gaida, i una altra Vilafranca. Es diu Boscana perquè el propietari era Boscana. S'ha de distingir molt bé els cognoms autòctons precatalans, com aquells que he dit, de Raixa, Pastoritx, Albanya, d'aquests altres, que són noms de propietaris catalans. Boscana, Cortada. Cortada era d'uns propietaris de cognom Cortada. Montblanc era de propietaris de cognom Montblanc. El topònim Mondragó, de Cala Mondragó. Això està agafat d'un cognom d'un propietari que era Mont Aragó, que correspon a l'aragonès Monte Aragón, un topònim aragonès. Era gent que venia de l'Aragó. Bé, per tant, a vegades el simple cognom ja és un topònim. A vegades du un article el o la. En col·loquial actual és o se. Per exemple, tenim la frontera. Se frontera en col·loquial normal, que és una possessió de Solla. No es diu Sant Frontera, ni Frontera. En aquest cas és la frontera. Però frontera és el nom del propietari, que és el cognom del propietari que l'ha creat. Tenim la Blanquera, a Sant Llorenç, del cognom Blanquer. Tenim Naborges. A vegades apareix la partícula na, no l'article la o se, sinó la partícula na. Tenim Naborges. Naborges és una possessió de Santa Margalida, que es diu Naborges perquè un propietari es deia Borges. Allà tenim el torrent de Naborges, etc. Tenim Nabovera, a Porreres, perquè un propietari es deia Bové. Tenim Naburguesa, a Santanyí. No, Naburguera. Naburguesa és a Palma, també val. Naburguesa, no em toparem de Palma, perquè era de la família Burgues. I Naburguera, a Santanyí, perquè era d'un burguera. A vegades, aquests topònims post-antroponímics, és a dir, que surten de cognoms, a vegades duen l'article plural. Per exemple, els Riquers, possessió de Porreres, agafa el nom d'un propietari de cognom Riquer. Els Llobets, els Moreis, de Morei, els Domingos, Manacor, després Cala Domingos, els Rossells, a Santanyí, a vegades en femení, les Valentines, a Santanyí, les Arnaules, del cognom Arnaula, les Vergunyes, que no és que tinguin vergonya, sinó que surten del cognom Borgunyi. Doncs hi ha un topònim que es diu les Vergunyes o ses Vergunyes o Roberts. Un poblet que es diu Roberts, doncs es diu Roberts perquè era una alqueria que era propietat d'uns
d'unes persones que es deien Robert. I en un principi es documenta els Roberts. Bé, i ara, si hagués tingut temps, tenia previst parlar d'un altre aspecte, també molt interessant, però haurem de fer una altra conferència un altre dia, que és el tema de la normalització gràfica dels cognoms, que és un tema, és una qüestió que té dues aplicacions. Una és aquelles persones que lliurement, perquè això és una qüestió absolutament lliure, que lliurement vulguin normalitzar gràficament el seu cognom, hi ha gent que ho ha fet, hi ha gent que no ho fa, i l'altra aplicació, pot ser més decisiva, és la toponímia. Perquè una cosa que avui dia està assumida per tothom, és que qualsevol topònim que surt d'un antropònim ha de tenir la grafia normalitzada. Llavors això ens duria a un apartat molt complex i també altament interessant, que són els criteris per a la normalització gràfica dels cognoms. Però no tenim més temps, no en podem parlar. Vos agraeix la vostra atenció.